Barraquet de Figueres ha viscut una de les nits més contundents de la seva història amb l'actuació del grup brasiler Sepultura. Considerada una de les millors bandes metàl·liques dels 90 i en gairebé 30 anys d'història, han passat per Figueres en el marc de la seva gira europea. El grup va haver de canviar de bateria després de la lesió d'Eloi Casagrande. Per acoplar-s'hi van fer un assaig el mateix dia a Fortià, al local dels Mute, i el resultat va ser més que satisfactori. Va ser un d'aquests concerts sense treva que va mobilitzar públic d'arreu de Catalunya.